Els darrers anys, en el món de l'aprenentatge, hi ha hagut un interès per aplicar noves metodologies innovadores. La neuroeducació el que ens dona són els arguments davant de la societat, davant de les famílies, per explicar aquesta altra nova manera de treballar. Básicamente, nuestros alumnos suelen ser maestros de infantil y de primaria, profesores de secundaria, tenemos también educadores sociales, directores de centros y, por supuesto, psicólogos también. M'agrada molt les ponències dels experts. Sí que hi ha ponències del màster que són molt interessants i que recomanaria a tothom. Creo que aportamos este equilibrio entre la parte más neurocientífica y la parte más del día a día educativa. Trastorns de l'aprenentatge, dislèxies, discalcúlies, que són totes aquestes coses que tu te trobes al dia a dia però que no ets professional, perquè no ets un psicòleg, no saps com atendre-les. Llavors, a les classes del màster t'ajudaven a conèixer millor aquests trastorns per a poder ajudar els teus alumnes. Tens la sensació potser d'esperar acabar el màster per poder aplicar moltes coses i en canvi aquí dius, ostres, tens la sensació de donar sentit al que estàs fent. I això és molt útil i m'ha sorprès de poder-ho fer tan ràpid.